Vinc de representació del mercat, soc venedor, i jo pràcticament soc la quarta generació d'aquest poble de Caneset i la veritat és que estic en que el mercat és fàcil. Jo vingué vostès al mercat, el grup de contra el mercat, pensa que és així, i els vaig proposar que feren un mirament per als mercats de tot el que és la zona. Pràcticament sí que ha sentit parlar del mercat d'Àsia, però no he vist parlar del mercat de Sueca, el mercat de Picasso en Camerón, el mercat de... Hi ha molts mercats que estan funcionant al 100%. I avui per dir el mercat del Xenesi sí que funciona. Sí que funciona. Sí que és de veres que el mercat el volem a peu pla. La veritat és que potser el senyor de Palmeró sí que s'ha enganyat en l'afirmació de foren expulsats, de veres, no foren expulsats. Arribarem a un acord en l'antic equip de govern, però no era l'acord que volíem nosaltres. Nosaltres volíem un mercat a peu pla, però ens donaren aquesta idea. Aquesta idea o l'afirmàvem o res. Tingueren que afirmar aquesta idea. Nosaltres volíem peu pla. La veritat, s'ha construït un pàrquing que crec que en tots els pobles de l'alrededor, pràcticament en tot, menys el Guadalajara, crec, hi ha pàrquings. Un poble com el Xenesi, en vora 30.000 habitants, un pàrquing sí que hi havia falta. Que no s'ompli. El mercat, si es fa, jo us asseguro que el pàrquing s'omplirà. Una altra cosa, jo us asseguro a tots, i ara us ho parlar. Jo crec que els negocis que hi ha alrededor, quan estava al mercat, han funcionat al 100%. Han funcionat al 100%. Que avui, potser hi ha negocis que no vulguen que se faci al mercat, ja no vull pensar si és que ha sigut coaccionat per algú perquè hi han arreplegat pirmes. Estan arreplegant pirmes. Nosaltres, els venedors, sí que volem un mercat digne. Espai sí que n'hi ha. Si se parla no volem un mercat d'última generació ni que costi tants milions. Volem un puesto digne i s'ha acabat.